Fa un any la coordinadora alertava d'un projecte per asfaltar gairebé 4 quilòmetres de pista forestal a la vall on neix el riu Tordera, una de les zones amb més riquesa de fauna i flora del Parc Natural del Montseny. El projecte, finançat amb 300.000 euros per la Generalitat, va tirar endavant malgrat l'oposició de les entitats i el mes d'abril les màquines hi començaven a treballar. Però les obres es van aturar davant les reivindicacions de la coordinadora. Dues manifestacions, l'abril i el novembre de l'any passat, per reclamar que s'avalués primer l'impacte ambiental de la carretera. La ponència ambiental del Departament de Territori ha de decidir ara si continua amb el projecte o sol·licita l'informe d'impacte ambiental. Joan Cerdan és membre de la coordinadora per la salvaguarda del Montseny. El que demana la coordinadora és que el projecte es rebutgi. Avui es podria rebutjar. Que es rebutgi. Això és el que demana la coordinadora. Que facin l'estudi d'impacte ambiental no és el que demanem nosaltres, home, millor que hi hagi un estudi d'impacte ambiental que res. El que passa és que els estudis d'impacte ambiental són, normalment estan fets per cobrir l'expedient. Si no rebutgen el projecte, nosaltres continuarem treballant per intentar que aquesta carretera no vegi mai la llum. La coordinadora argumenta que l'asfaltatge d'aquest camí faria augmentar la quantitat de vehicles que circulen pel cor del Montseny en un espai especialment sensible del Parc Natural. Força i que resistirem i desobeirem.